Mediadors vestits de paisà patrullen pels carrers i places de Gràcia per orientar comerços i veïns i alertar-los de possibles conductes incíviques. És part del dispositiu que l'Ajuntament posa en marxa durant els mesos d'estiu. Combina l'actuació dels mediadors amb la feina de la Guàrdia Urbana, que es reforça en les franges nocturnes i especialment els caps de setmana. Aquestes actuacions són semblants a les adoptades anys anteriors i que estan donant bon resultat. Les queixes per consum d'alcohol al carrer de maig a setembre de l'any passat es van reduir un 25% a Gràcia i un 17% a Ciutat Vella, una tendència a la baixa que també es veu en les incidències per soroll. Des a de principi de mandat fins ara els incidents per soroll han baixat prop d'un 5 i un 8% a Gràcia i a Ciutat Vella i bé, tot i que podem dir que mantenim una certa satisfacció amb els resultats, lògicament, no en tenim, no en tenim prou. La tasca dels mediadors se centra en la prevenció per d'aquesta manera i en la mesura del possible evitar sancions. Analitzem a la, quin, si hi ha un conflicte, si, si hi ha algun problema, doncs no són les causes per mirar de trobar les solucions per poder afavorir aquesta convivència. Estem convençuts que la mediació és una bona eina, el dispositiu també es desplega a Ciutat Vella on es prioritzen les actuacions en l'àmbit de la seguretat amb més presència policial en punts calents com els entorns de la Rambla del Raval o les places de George Orwell, Reial o Blanquerna.